Benvinguts a Andorra, al país dels Pirineus. Avui ens ve de gust estirar una mica les cames i per això farem una passejadeta des del poble de Soldeu a la parròquia de Canillo fins aquí, a la Vall d'Incles. Bé, anirem a la Vall d'Incles però anirem per la part del bosc, per la part obaga, perquè esperem que avui serà un dia molt calorós. Però el nostre destí va molt més amunt, serà al llac del Siscaró. I ho farem seguint aquest camí que és poc conegut i l'únic que hem de fer per no perdre'ns és el que ens han dit, seguir les taques grogues. Anem? Andorra és el que té, és part de la seva màgia. El fet de que puguis sortir des d'un poble amb tots els serveis i caminant 100 metres et trobes aquí, en plena natura. Comentaves que t'agraden molt les flors que anem trobant al llarg del camí. I és que aquest és un dels grans atractius de la Vall d'Incles, que hi ha flors, flors i flors al llarg de tota la temporada. I encara en trobarem més. Quan sortim del bosc seran diferents. Seguim la pujada. Com us podeu imaginar, les flors, no totes, però algunes sí que donen fruit. I aquí tenim els gerds, que ara estan en plena maduració, potser una mica avançats. Vaig agafar-ne uns quants per la Lourdes, a veure si li endolço el dia. Ben pensat, com que en trobarem a dalt, aquestes me les menjo jo. No tingueu por en veure això, no és l'entrada del Jurassic Park. Això és un parc ramader, una cosa que es posa perquè les vaques no marxin i en canvi nosaltres podem passar per aquí. És una mostra més de les activitats tradicionals ramaderes que hi havia en aquesta vall, la Vall d'Incles, i en general a tot Andorra i el Pirineu. Aquí l'important era la pastura, l'herba. Com que estem aquí a prop d'un serradell, doncs és una part que fa punxa i lo rayo, altrament dit el llamp, doncs de tant en tant li cau un pobre pi i me'l deixa sec. I li deixa aquesta marca tan característica que és com una serp que va pujant de dalt fins baix. Ja has vist que trobem bolets a la vora del camí, això vol dir que s'acosta a la temporada. Aviat ens podrem fer unes bones padelles de boletaires que ens omplirem la panxa d'allò més. Recordeu sempre que els bolets, si no els coneixeu, si no esteu segurs, no els heu ni de plegar ni de menjar. O si veu mal de panxa entremig. Aquests bolets vermells, per exemple, són molt bonics, però no són bons.
Aquest GPS és el punt més important d'aquesta sortida, aquesta senyal, perquè si no ens podem anar cap allà, que és la Vall d'Incles, i per arribar al Siscaró hauríem de pujar molt més. Recordeu, venim d'aquí i hem de girar cap a la dreta. Una de les meravelles que amaguen i ens ofereixen els boscos andorrans és la possibilitat d'anar a plegar una bona cistella de bolets. Aquí en diem plegar bolets. I un boletaire matiner que ens ha passat al davant ens l'ha deixat perquè us puguem ensenyar el que ell ha recollit només en una estona. I encara no és plena temporada. Podem veure que ha plegat uns bons rovellons, que ha plegat uns bons rossinyols, que ha plegat alguna pota de perdiu i sobretot, el que per mi és el rei. Els primers ceps, quina bona olor. Això sí que és bo. Som uns privilegiats de poder estar aquí dalt i mirar aquest paisatge. Per molts anys que el conec i el contemplo, i sempre descobreixo una cosa nova, mai me'n canso. Aquí sota hi ha les aigües tortes del Siscaró. Bé, més concretament, les bases del Siscaró, el lloc pla on van a parar totes les aigües que surten de les diferents bases, llacs i estanys que tenim aquí al voltant. És aquell lloc on no saps on comença la terra i on comença l'aigua, on tot es barreja. És un aiguamoll, un lloc molt especial i necessari per la vida natural d'aquestes muntanyes. Veus? Ja hem arribat. Et presento l'estany de baix del Siscaró. Se'n diu de baix perquè n'hi ha dos més amunt, El que podem fer, mira, estarem bé, podem anar a dinar allí, a la cabana del pastor. Som-hi! In this hole
arribat el moment d'acomiadar-nos. Tot mirant una pitabola, que és com a Andorra diem a les papallones. Hem arribat aquí, al llac del Ciscaró, a l'estany de baix, hem menjat, hem descansat, m'he permès una migdiadeta, hem caminat descalços per l'herba, hem vist com les truites saltaven sobre l'aigua buscant els insectes que les alimenten, en fi, el que és un dia fantàstic a la vora d'un dels llacs andorrans. Us ho recomano, si voleu deixar els mals de caps a casa, veniu a Andorra, camineu una miqueta, arribeu-se fins a un llac i sols, en parella, amb amigues o en família, ho passareu genial. Fins la propera.